Jo la formació la tinc en piano clàssic, però bàsicament toco l'elèctrica, la guitarra elèctrica, sí. Sí? I el piano, teclats, toco tota mena de piano, molt malament, sobretot, s'ha de recalcar, molt malament. Soc molt dolenta, però m'agrada. Això és com el que no canta bé, jo no canto bé, però m'encanta cantar. Vale? No me dedicaria a cantar, però jo les canto totes. Pues jo les toco totes, malament, però m'ho passo pipa, sí. Jo soc molt entusiasta, és a dir, hi fico moltes ganes i molta alegria i molta voluntat amb tot el que faig. I jo penso que gràcies a això, avui en dia, que ja sóc gran, he aconseguit ser psicòloga i he aconseguit tenir dos nens, he aconseguit tot, perquè li he ficat un gran entusiasme a tot, m'apassiona. Soc una persona molt apassionada. Quan tu te cabreges per alguna cosa, la pregunta que ens hem de fer és: tu firmaries perquè això fos el pitjor que et passés el resto de la teva vida? A Lleida, als anys 60, es podia jugar al carrer, jugàvem molt al carrer, no teníem deures, era meravellós. Jo recordo la meva infància com una meravella. L'estudiar és un vici que tinc, que surt molt car, molt més barat fumar, molt més barat dar-se la bebida que fer una carrera, ¿vale? Però m'agrada i m'agrada molt. Van començar a arribar moltes consultes sobre el son. Mai n'havien arribat, ni mai. I van començar a arribar moltes, i molta gent que deia que els nens se'ls havia de deixar plorar perquè s'havien de dormir. Tindre un nen que dorm quan vol, que es desperta a la nit, que se'n va a dormir a les 12 o que es desperta a les 5 de la matinada, evidentment això és insuportable. I per això funciona. Però jo penso que en lloc de fer-ho pagar al nen, que no en té cap culpa, els pares tampoc, sobretot els pares tampoc, jo penso que hauríem de demanar una millora de la conciliació de la vida laboral i familiar. Nosaltres sempre fem la broma que tenim un gen que no té el reste de la humanitat, que és el gen jove, que ens fa dormir a l'hora que vulguem, quan vulguem i amb la forma que vulguem. Com que no tenim aquella tribu ni tenim res, l'únic suport que queda per a moltes persones és el psicòleg. Pues bienvenido sea. Però també soc de les que penso que en molts casos, potser en un 20% dels casos, si hi hagués aquesta xarxa social, molta gent no necessitaria anar al psicòleg.